Després de 2 anys de pandèmia, torna la Conferència de les Nacions Unides sobre Canvi Climàtic. Aquest any se celebrarà a Glasgow. En una dècada clau per fer front a l'emergència climàtica, Glasgow és una fita determinant, en què les institucions tenen l'última oportunitat per fer les accions necessàries. Els governs no estan a l'alçada. Els compromisos i polítiques que han posat sobre la taula són completament insuficients per aturar l'escalfament global. Necessitem una reducció d'emissions real i actualment veiem que estem avançant cap a un augment del 16%. Realment, això és ambició. Els governs estan delegant les solucions a les mateixes empreses que ens han portat en aquesta situació. Els països enriquits i més contaminants s'han compromès a mobilitzar 100.000 milions de dòlars en finançament climàtic als països més afectats. Aquest finançament no s'ha assolit. Només s'ha otorgat 70.000 milions en 2020. A més, 2/3 són préstecs i agreugen la crisi del deute. El finançament es dirigeix sobretot a mitigació i no adaptació. I pel més urgent, els danys i pèrdues no n'hi ha pressupost. Els mercats de CO2 són un mecanisme de compra i venda de drets d'emissions que permeten que, en lloc de responsabilitzar-se sobre la contaminació, puguis pagar per contaminar. Tenim clar que les propostes polítiques basades en els mercats i en allò corporatiu no funcionen i no les volem. Necessitem seguir construint alternatives des de baix, amb els moviments socials i els col·lectius de la societat civil. Ambició climàtica és molt més. És dir no a les solucions del mercat i la privatització, és més gestió pública i pública comunitària. Un finançament climàtic sense condicions que no generi més deute. I dotar de pressupost el mecanisme de pèrdues i danys, perquè no es tracta de solidaritat, sinó de justícia i reparació. És la cancel·lació del deute dels països més afectats pel canvi climàtic perquè puguin tenir recursos per adaptar-s'hi. És un model que parli de límits, necessitats i vides dignes. Són propostes ecofeministes que caminen cap a un futur de justícia social, climàtica, feminista, financera. Propostes que tinguin en compte les generacions futures i el conjunt de les vides.